Res, estem en aquest espai de cuina on passarà l'acció i anem amb aquesta primera ponència, podríem dir, demostrativa. Aquí ens espera el Jordi Vila, que estarà acompanyat del Mateu també, que ens mostraran una mica aquests nous romescos d'alta cuina que sobretot desenvolupen a l'Alquímia. Gràcies. Bon dia a tothom. Ara hem vingut de fer una xerrada. Jo he arribat una mica tard, però sí que m'agradaria explicar perquè precisament dels romescos no he dit res. Primera, que tinc aquí una mica la sensació de ser una mica un impostor, de venir de Barcelona, vinc a les Terres de Tarragona a parlar de romescos. Us demano disculpes d'entrada ja per qualsevol cosa, però això tampoc em traurà ni les ganes ni la motivació de seguir fent el que fem, que és nosaltres sempre des de tota la vida, però ja des de fa uns anys, intentant ficar focus i centrar-nos en alguna cosa concret. Jo sempre he treballat la cuina catalana. Era cap a l'any 2001-2002 que ja vaig fer un romesco de maduixes, totalment equivocat, però ja tenia alguna cosa allà, és a dir, no, hi ha hagut diversa gent que ha fet coses amb el romesco i que ha fet coses amb la cuina catalana. La visió que tinc jo de tot el tema, que el que és la cuina catalana, neix de la tradició i de la trajectòria, perquè és la cuina que jo he mamat tota la vida, mai més ben dit. I el que passa que també això m'ha dut a fer la reflexió de que, en el fons, tot el que nosaltres entenem com a tradició, en el seu dia ha sigut modern, ha sigut modernitat. Les tradicions sempre s'han nutrit de les influències, de novetats, de les inquietuds i dels moments que viu una societat. Aleshores, nosaltres, des d'aquest plantejament, i personalment la visió que li dono a la cuina catalana és mirant cap enrere, però anant cap endavant. És a dir, i perquè ens fem una idea, si agafem una fotografia del 1910, que és tradició, i el 1910 aquella fotografia traslada una realitat, però no fem res ni anem vestits com es vestia el 2010, ni vivim com el 2010, ni ens alimentem com el 2010. Llavors, arrel d'això, és cap a on es centra la forma de treballar nosaltres amb la cuina catalana en general. Em podria extendre molt, però parlant dels romescos, que seria agafar una part de les coses que nosaltres treballem de la cuina catalana i ens serveix per estendre-ho en el món dels sofregits, de les escudelles, dels suquets, de tantes i tantes coses que la conformen, perquè tenim la sort que té una riquesa amplíssima. Sempre dic que mai un territori tan petit ha tingut un receptari i una varietat de cuina tan àmplia com hi ha la cuina catalana. Això ho podem mirar amb el receptari, sempre m'agrada anomenar el Vicent Marquès, i ha fet sempre una feina el Jaume Fàbregas i també el Josep Lladonosa com a cuiner, serien els grans divulgadors que hi ha de la cuina catalana. Jo m'he agafat una miqueta a tot això. En el tema dels romescos en concret, tot va venir en el seu dia perquè en el plantejament jo dic, ostres, a la cuina mexicana, que és una altra cuina boníssima i espectacular, ells en fan els moles i dins dels moles en tenen moltíssimes varietats. I jo la pregunta que em va sorgir en el seu moment de dir com pot ser que nosaltres de romescos només en fem un, salvant que hi ha la salvitjada, el xató, el romesco, amb les particularitats cadascun d'ells, que si un porta pa, que si l'altre ametlla avellana, això serien, si m'ho permeteu, discussions menors entre nosaltres que estan molt bé i que són necessàries per enriquir-nos i proclamar-nos i tenir sentit d'orgull, però al final estaríem parlant en el fons més o menys de la mateixa salsa, però sempre és la mateixa. I nosaltres la reflexió va dir, anem a ampliar aquest marc i anem a veure com podem treballar amb el receptari del romesco. I sobre això, evidentment, vam agafar i ho vam fixar amb unes bases. Personalment, és el que m'he marcat jo. El que jo faig m'ho marco per mi i té que donar sentit amb el que jo crec i com jo ho penso.
No vull sentar càtedra de que és el que hagi de fer absolutament ningú més que jo. També ho dic. En aquest sentit, jo quan plantejo un romesco sempre dic hi ha el fruit sec, que és imprescindible, hi ha l'oli, hi ha un element àcid, evidentment és el vinagre tradicionalment, però per mi és un element àcid, i després un component vegetal o una base on s'aguanta, que seria aquesta part com vegetal. Evidentment, aquí hem començat a nosaltres a fer petites derivades d'elements substitutius que tinguin sentit i que no. El romesco, en el fons, prové del que és el món del morter, el món de la picada, seria una picada desenvolupada que al final acaba tenint entitat de salsa, perquè ens entenguem, ve d'aquesta eina tan ancestral. I a partir d'aquí, nosaltres avui, i ara ja començo a fer alguns plats, nosaltres aquí hem portat una mostra, però de fet n'hem fet i d'alguns més al límit algun cop, etc. Nosaltres aquí porto 4 romescos diferents. Un és el tradicional, d'acord? M'he deixat el tema de la nyora, el tema de la nyora o del pebrot de corna de cabra, no? Com n'hi dieu? El de romesco. Doncs el pebrot de romesco, però que se'l coneix també com banya de cabra o alguna cosa així, per algun lloc. O el choricero. Doncs entre això i la nyora, que és d'origen murcià, també ho parlaríem, sempre intentem que ho conformi, però no necessàriament. Nosaltres fixem a l'oli vinagre, el fruit sec sempre fruit sec, i un element vegetal on s'aguanti. Nosaltres aquí tenim el tradicional, aquí tenim un fet de remolatge, aquí en tenim un que li diem el negre que porta trompeta de la mort, porta sèsam negre i porta tòfona, i aquest que li diem és el groc que porta una mica de cúrcuma. Llavors, sobre aquesta base, començo a fer un plat, els apliquem a diferents receptes en funció de les seves característiques. Nosaltres aquest li hem posat... Jo no em posaré aquí a anar fent romescos perquè sempre treballem sobre la mateixa base, que és el que us estic dient sobre l'exercici de treballar-ho a un morter i més o menys emulsionat. Vull dir, qualsevol cosa en aquest sentit va per aquesta direcció. Aquí el tinc una mica sòlid, més rústic, també el nivell de picat d'un romesco, aquí podríem entrar també molt en temes de gustos personals. Nosaltres aquest és un romesco que està fet... Això ho baixo una mica. En aquest cas nosaltres aquí li posem nou de macadàmia, li posem una mica de cúrcuma, porta gengibre, fem el joc del gengibre i l'all, barregem gengibre i all. D'acord? En aquest cas marquem aquí uns llagostins i aquest el portem més cap a aquesta cuina més... El fem servir més per plats de peix. D'acord? Com sabeu, amb el romesco... Hi havia sal, no? Aquí, vale. Sí que fem una mica el punt aquest del cromatisme. Perdoneu que no tinc fusta de tallar. Abans discutíem del tema aquest, s'ha parlat... S'ha parlat una mica del que és cuina catalana, què no és cuina catalana, si la cuina catalana està de moda. De moda no està. La cuina catalana, vull dir, no ens enganyem, de moda no n'està.
perquè estaria de moda si es fes a França i si es fes a Itàlia i si es fes a altres llocs. Però que es faci cuina catalana a Catalunya jo crec que no es pot considerar mai una moda, sinó que és lo normal, és el que s'hauria de fer, és el que hauríem de trobar. I jo crec que si barregem i definim com la cuina catalana com una cosa que està de moda, l'estem... Ara que sembla que agafa una mica d'impuls, que estem agafant una mica d'orgull, hòstia, sembla que la vulguem matar a l'alçada del ceviche o de l'alvocat, quan ni tan sols té una presència sòlida amb els restaurants i amb el receptari. És a dir... Vulgui allò a tensar-se fins i tot a fer allò, a treure el capet a fer el xafarder, això com casa vostra, estem al menjador de casa, passegeu-vos lliurement, feu el xafarder, que d'això es tracta. Val. Bueno, jo aquí, en aquest cas, nosaltres, jo us haig de dir que nosaltres no convivim mai amb diversos romescos a la vegada a la carta, sinó que en posem un o en posem un altre. N'hem fet de diversos tipus, d'uns quants més dels que veieu aquí. Llavors, i això al final seria... En aquest romesco també, no sé si us ho he explicat, però substituïm una miqueta el que seria la part cítrica per llima. Juguem una mica amb el punt, bueno, juguem. Hi ha un punt de cromatisme, de buscar les tonalitats aquestes més groguenques, i aquí nosaltres li posaríem... Això és una adaptació de la ceba al cop de puny. Nosaltres fa molts anys que estem fent la ceba al cop de puny també, perquè ara us explico. Posem uns tocs de ceba. Aquí seria un plat on podríem trobar un romesco, uns llagostins. Ja us dic que aquests no són de Sant Carles, vull dir... Anem preparant el següent. D'acord, aleshores posem aquí una mica de cilantre. El cilantre, per exemple, seria un exemple d'un producte que ens passa igual que el gengibre. Nosaltres el gengibre està en el receptari català abans que el tomàquet. En canvi, sempre percebem el gengibre com una cosa exòtica, com una cosa que ens ve de fora. En el llibre del Sansoví ja surt el gengibre. Vull dir, i és una cosa que ja ho teníem aquí. Ho dic per aquestes coses que a vegades ens pensem si ens pertanyen, no ens pertanyen o el que sigui. Aquí tindríem un primer plat amb romesco, en aquest cas, aquest de cúrcuma, amb llima, amb gengibre i amb macadàmia. Porta una mica d'una base d'esvergínia escalivada per aguantar el d'allò. I també porta una mica d'all. Amb aquest all el combinem amb el tema del gengibre. Jo deia que particularment a vegades tenim tendència a posar-nos molt rigorosos amb el que és i no és. Jo, personalment, tot i que faig una feina de rigor prèviament, és a dir, com m'ho plantejo, com ho analitzo, com ho treballem, com ho estudiem. Ara, per exemple, estem començant a fer un tema de farcits salvatges que li diem, que serien aquests mars i muntanya, i estem fent unes proves ara de calamar farcit amb perdiu, de pilota de perdiu, perquè ja veníem de fer pilota de perdiu per l'escudella de caça. De fet, la pilota de perdiu ja fa 18 anys que l'estem fent, però imagineu que nosaltres vam començar a fer un plat de pilota de perdiu amb col i era el brou de perdiu que anava emulsionat amb oli de tartufo.
això a dia d'avui per mi seria impossible. És el que us deia, que forma part d'aquest recorregut en aquest treball de la cuina catalana, on hem hagut d'anar per coherència pròpia, que només és un treball propi, hem anat traient elements i hem anat simplificant cap a on més hem cregut que era coherent amb el que volíem explicar. Seguim. Ara us explico aquest romesco. Això és un cap de llom de porc. Nosaltres això és un plat que ara ens està funcionant molt bé perquè el fem en diferents formats. Estem fent un plat que li diem el roast beef, fem la broma del roast beef, però amb Vic, que és el centre mundial del porc, podríem dir, pràcticament, amb tot el respecte del món ibèric, i fem un plat que és aquest, el cap de llom, que el marinem, el rostim i després el coem. I sobre això ara li farem aquest marcatge, perquè el romesco que estem fent aquí és un romesco potent, seria un romesco en el qual, diguéssim, ja us he dit el tema, és sobre una base d'un romesco bastant tradicional, en el fons, és a dir, canviant les proporcions, però del romesco normal i corrent, que jo crec que no cal que l'expliqui. Nosaltres el fem amb ametlla i avellana com a característica, i sí que totes les verdures que posem, tant a l'all com als tomàquets, els escalivem a la brasa. Això sí que a partir d'aquí és un romesco normal. Espera, això fora. I sobre aquesta base hi posem nosaltres trompeta, tòfona. Nosaltres, quan ara és l'època de la tòfona, a partir del mitjans de gener, mai abans, fins ara mai consumim la tòfona al desembre, en comprem molta i a vegades a trossos, etc., perquè després ens fem nosaltres o tòfones que les fem conservades amb sucre i vi negre, o ens les fem amb greixos, amb mantega, i és una elaboració que la tenim per tot l'any. Doncs això porta la trompeta, com us he dit, el tema de la tòfona i sèsam negre com a fruit sec de reforç del que seria el fruit sec normal. I és bastant potent, per això ho fem amb un plat de carn. En aquest cas us he portat aquí. Aquí us ensenyaré, per exemple, això és una... Ho tallo aquí. Aviam. És una forma de coure el bolet que la trobo molt bona, manté molt la personalitat i és molt senzill perquè es cou amb sal. Posem poca aigua, la sal necessària perquè ens faci com la cocció, però sense que ens deixi el bolet salat. Ara entenc, Jordi, que el que faràs és coure això ficant-ho aquí dintre. Sí, però es cou per l'efecte de la sal, no de la temperatura. És a dir, això ara jo ho deixo aquí, ho deixarem aquí 2 minuts, 3, i aquest bolet se'ns estovarà. Tot això ho rostiré ara a lo just perquè es vegi una miqueta que agafi el to, que agafi el color. Això, per exemple, és una peça de porc tendra, melosa, gustosa, agafa els matisos del vi ranci. Jo n'estic especialment content perquè n'hem tret d'una cosa defenestrada o que senzillament no té presència o no té importància i l'estem portant a... Perquè entenc que la màgia una mica d'aquesta base de salsa de romesco que deies, que potser en aquest ideari més nostre sempre l'emparellem més amb el peix, és que una carn com aquesta també hi pot lligar. Absolutament. Des de la vertent que ho treballem nosaltres, ho podem portar allà on vulguem, diguéssim, depèn dels ingredients. Nosaltres, com et dic, ens hem fixat aquests paràmetres, ens hem marcat un marc per on ens belluguem, però dins d'aquest marc, en el nostre entendre, en tots ens és vàlid.
no? Perquè a vegades, és a dir, nosaltres el que defugim és de l'exotisme de productes que a vegades estan associats, hi ha una cuina que ens globalitza, que de la cuina japonesa ens arriba només una petita part, o de la cuina peruana, o de la cuina... I són boníssimes, que per això arriben i per això tenen arribada, no hi tinc res en contra, no? El que passa que succeeix que si diguéssim que si les apliquem de segons quines maneres barrejades amb la cuina catalana, el discurs se'ns difumina, se'ns descentra, no? I nosaltres intentem que vagi una mica més centrat. Nosaltres, la cuina catalana en el seu dia es va enriquir exòticament per tot un tema del món de les espècies, i eren espècies llunyanes, i eren coses que venien de fora. Al començament del segle XX, els indians i la gent que havia anat i havia guanyat calés i s'havia enriquit, un símbol de riquesa era mostrar unes plates plenes de fruites exòtiques com és la pinya. I després la pinya s'ha quedat com un element que mai no té res de cuina catalana. És això que dèiem de les espècies i les herbes, no? Dona la sensació de que en coneixem molt poques del gran ventall que hi ha. Sí, però clar, és això que diem, a vegades què fem amb la pinya? Com apliquem la pinya dins del receptari, dins de la tradició de la pastisseria? Què fem? La traiem, no la traiem? És a dir, és un debat, perquè en el fons de pinyes aquí no s'han fet, no? Deixo això per aquí. Doncs aquí tindríem aquest romesco, tindria més un aspecte del que dèiem abans d'un mole. Nosaltres, segurament, una de les coses que jo he vist treballant, mirant receptaris, el tema del picant a la cuina catalana sempre és una cosa bastant sutil, és una mica llunyana. No és un gust que... Ens fa cosa, això, eh? Sí, és un tema que a vegades se'ns fa com una mica delicat. Aquí tindríem un plato així una mica, com vaig podent, recuperem les culleres. Escolta, a veure, això, per que no me caigui, ho passejarem també. Sí. No sé si teniu curiositat per ensumar-ho, olorar-ho. Val. Sí, si voleu anar passant vosaltres. No, que al final part de la màgia de la cuina és olorar-ho, tastar-ho també, no? Si algú té alguna pregunta, també, jo m'apropo i realment demaneu, consulteu. Val. Digue'ns, Jordi, com vas ara? Val, res, no, tinc la base del d'allò, hem tallat aquest porc, per exemple, amb un parell de trossos. Aquí agafarem aquest paper, aviam si el tallem una mica bé. Val. Llavors... Espera. Gràcies. Val, aleshores, aquí ja tenim aquest bolet ara es torna una mica tou, deixa anar una miqueta aquesta part babosa, no sé si seria la paraula, no? Però està perfectament amanit, té el gust de bolet, perquè no ha intervingut res més que una mica d'aigua, d'acord? Vull dir que preservem tota l'essència del bolet. Seria aquell punt del... semblant al bolet cru del carpaccio, però amb un amanit molt homogeni i amb una textura diferent que seria el del cru. Aquí posem una mica de suc de rostit. I aquest també ja el tindríem, jo no li poso ni herba ni res. Seria una altra aplicació d'un altre romesco, perquè jo crec que tots sortim guanyant cometent errors.
És a dir, cometre errors, què vull dir? Que jo m'estimo més anar a restaurants i que s'inventin romescos i que no m'agradin que anar a restaurants i que no vegi cap romesco. Val? Vull dir, després ja anirem veient què és el que va quedant de les coses. No? És a dir, ara són temps molt ràpids amb tot, volem les coses per ara mateix, volem que quedin fixades, volem la immediatesa. Bé, doncs... La cuina, de fet, té molt de l'assaig-error. Viu d'això, no? És la base. I hi ha moltes coses que s'intenten i a vegades no queden amb el temps i no preserven. Bueno, doncs no passa res. A Itàlia el món dels pestos el tenen molt desenvolupat. Vas a una prestatgeria d'un supermercat i de pesto, no, Matteo? N'hi ha bastants. Ell és italià, no? Sempre em diu que és millor el pesto que el romesco. De fet, tenim el Roberto Panizza, si ho dic bé, que és l'ambaixador del pesto, per tant, sabem de què estem parlant, no? D'aquesta salsa única. Mi puoi capire un po', no? Un po', va bene. Val. Ara anem a fer un dels... Nosaltres aquest el que faré ara és un romesco dels més exitosos que tenen, jo li dic el romesco més una mica, quan diem Mickey Mouse entre nosaltres, és aquella cosa popular que saps que agrada a tothom, que cau bé a tothom. Està bé, jo crec que ara em quedarà ja aquest concepte. Aleshores, aquí ara anem a veure perquè em ficaré una mica amb un liu. Amb un liu perquè amb aquesta paella al Roger anem a veure si això surt bé, que no se m'enganxi la pell. Anem a veure. A veure, demanem una mica de silenci, que així l'escoltem millor el Jordi. No, està bé que hi hagi debat, El liu que et vas a... No, perquè és una pell molt sensible, molt delicada. Llavors... Sempre primer per la pell, Sempre Sí. per la banda de la pell. Sí, ara aquí l'estic aixafant perquè com que té tendència a contraure's, l'únic que fem és posar-li una mica de pressió a sobre fins que notem que es relaxa. Això moltes vegades, com sabreu, si sou de l'ofici, doncs agafem un pes, posem una mica de pes a sobre i el propi pes i podem anar fent altres coses. A mi per això els moments inicials sempre m'agrada posar una miqueta, notar-li el tacte. I ara per girar haurem de veure que tinguem sort, si no haurem de... Mira, aquest romesco que anem a fer ara està inspirat una miqueta en un chili crab d'aquests, diguéssim, que es fan així com ràpidament. És a dir, podria ser rotllo improvisat, com aquell qui diu, una mica... Bueno, bàsicament nosaltres li diem romesco d'ou, perquè el que fem és que sobre un romesco tradicional hi incorporem ou, no? Veus? Mira, he tingut sort. Sort i saber-ne una mica, jo crec. No, però es podia haver enganxat perfectament. Jo ja sé el que em dic. Ja sé el que passa a vegades. Bueno, l'assaig-error, no? Ja que dèiem que... Sí, però crec que n'has girat bastants i això es nota. Com sabeu, ara tots són paelles antiadherents, no? Hi ha polèmica sobre els materials i el que provoquen els teflons i tot això. Això és ferro de tota la vida. Per mi són les millors, però... Hi ha un punt de gelosia amb això del material, no? Cadascú li agrada molt el seu. Home, el teflon t'ho fica fàcil, no et fica en problemes. Això té un altre tema. Jo aquí l'he deixat cru perquè deixant-lo una mica poc fet, el que podem fer ara és manipular el peix i tallar-lo bé, que ens quedi ben quadrat, perquè posem... no? Llavors, sempre ara a nivell estètic, si el tallem una mica, per exemple, així per la meitat, m'està costant, perquè el plat no em deixa... Sí, la superfície és complicada i el material és delicat. Val.
Doncs al final... Al final el mestre sempre... No, bueno. D'acord, bueno, tenim el tros del peix. Llavors aquí... No, vaig directe, Mateo. Vaig directe. Sí, vaig directe. Llavors aquí... Això ho faig ara per baixar-li la temperatura a l'oli. Ja de pas, us explico com treballem nosaltres el tema del remenat. Aquí no tindré tanta sort, però... Llavors, el que fem sempre és que fem el quall. L'ou, que sapigueu, és el meu producte, ingredient... Si m'haig de quedar amb una cosa a la cuina, sempre és l'ou. Llavors, el que fem nosaltres aquí és que li estem donant 2 coccions que són les que volem. És a dir, el quall melós, però absolut, del que és la clara, d'acord? Llavors, ara ja quan tinc això, trenco una mica un rovell que també tingui un punt de cocció, sí? I l'altre ja amb cru. Això que és una tonteria, jo sóc un gran defensor del que en dic l'instant a la cuina. Als restaurants tots sabeu que tenim cafeteres, tasses, molinets, perquè el cafè que val 3 euros o 2 o 1,5 estigui acabat de fer, i moltes vegades a la cuina agafem vicis de preparacions que l'hem fet no sé quantes hores abans. I jo sóc defensor d'això que acabo de fer ara mateix, de l'instant, que cada cosa té un entrepà fet i menjat amb el pa al punt, o l'emboliquem en paper d'alumini i ens el mengem a la mitja part del futbol, el mateix entrepà no té res a veure. I això, per mi, és la cuina. És on té que arribar. I nosaltres treballem amb tot això, aparentment moltes vegades en plats senzills, però que intentem precisament que hi hagin emplatatges ràpids, àgils, dinàmics, perquè hi ha un component aromàtic i gustatiu que es volatitza amb el pas de les hores, diguéssim. Aquí, és que aprofito per anar explicant cosetes. Sí, estem aprenent... Aquí tenim aquest romesco, tenim aquesta textura d'aquest ou que se'ns ha esponjat, tenim aquest rovell cru, i aquí... Amb què ho estem barrejant? Amb romesco tradicional. Això és un romesco normal i corrent, com el que us he explicat abans, normal i corrent a la nostra... De la versió... Entès per nosaltres. Llavors, el que posem aquí és aquest romesco més untuós, que té una altra... té unes característiques diferents, té totalment el sabor del romesco que podríem entendre com a tradicional, seria el que es quedaria més fixat en aquest aspecte. Això són macadàmies que les passem per la brasa, les torrem a la brasa, amb la qual també agafen el gust a fum. I el que sí que fem nosaltres, també hi ha un altre... Mira, nosaltres un cop, això és un suc de galanga, un rostit de galanga. Nosaltres, fent un treball sobre, sempre buscant coses, estudiant... Jo no m'agrada dir-li estudiant, és tafanejant cuines i cuina. A dins de la cuina tailandesa vam veure com una cosa que era una tècnica que agafaven ceba, que agafaven all, que agafaven gengibre, llavors allò es fregia amb molt d'oli i després s'escorria i es triturava i es feia com una espècie de sofregit i acabava en galanga. I d'això en vam fer nosaltres una adaptació i acabem fent un rostit de mar que al final és agafar un fumet, reduir-lo sobre aquesta base de ceba fregida amb gengibre, all i la galanga. Llavors, aquí tenim... Al final això és un potenciador de sabor, és un element àcid, és un element que dona contrast. Normalment quan amb els plats intervenen
diferents gustos i matisos, a la gent és un recurs fàcil, no diré que fàcil, però és un recurs pels cuiners per fer que un plat agradi, no? Que vagis de l'àcid una mica al dolç, al punt salat, es desperten molt les pupil·les gustatives, et reacciona la boca per tots costats, no? En aquest cas tornem a repetir lo de la llima, us haig de dir que a mi m'agrada molt l'aroma de la pell de la llima, i això és pebre d'espelet, que és un tipus de pebre que es fa al País Basc francès. Llavors aquest seria... Extraordinari. Les 3 versions. Aplaudiment. Jo crec que és una meravella el que ens ha ensenyat el Jordi. Ara... Sí, bueno, aquí té... Aviam... Sí. Vinga, jo, m'ha donat la potestat de triar-ne uns quants que ho puguin provar. Si vosaltres voleu anar en pa aquí, en tasteu un. A veure, uns estudiants... Abans... Aquí? Vols venir? Vinga, va, vine. Aviam. L'he vist molt. Algú més? Pitu. Vine a tastar-ho, això, va. Algú del Serrallo? Una cosa, parlant de provar, que abans he passejat per aquí el romesco aquest, el negre, és un romesco que, és a dir, hem de tindre en compte que alguns romescos d'aquests formen part de la composició d'un plat, que a vegades poden ser que trobem que els hi puguin faltar o un element salat o una mica més avinagrat, de lo que tindríem referència com un romesco, però que formen part d'un plat que els hi aporta altres elements. Aquí, ara, vaig a fer un altre, que és el de remolatge. Aniré una mica més ràpid, perquè crec que m'estic menjant el temps. Estem al temps límit, ja, però crec que s'ho val, no? Deixem que faci un plat més, ja farem el cafè un palet més curtet. Res, és igual, mira, aquest, el que dèiem abans, després us deixaré aquests romescos aquí, val? Sí, si voleu, aquest és el romesco que ha fet amb l'ou, si el voleu tastar també. I deixem els... Hi ha culleretes de fusta i jo crec que ho poden tastar aquí més de 4 persones. Si algú té ganes de fotre-li la cullerada a la cassola, que es diu, doncs jo crec que és ideal. Remolatge. Explica'm això de la remolatge, Jordi. Bueno, el mateix, el tema de la rebableda. Rebableda, no? Ben, correctament dit. Correctament dit. El tema de la rebableda és un gust que no és un gust fàcil. Culturalment no el tenim molt associat, és més centreeuropeu, inclús nòrdic, allà hi tenen més afició, lògic, perquè va per sota terra, i llavors aquí, com que tenim la sort que a sobre de la terra ja ens passen moltes coses, doncs per què ajupir-nos tant, no? Que és el que heu fet amb els calçots, que els heu tirat cap amunt. Que era per no ajupir-se, el del calçot era un pagès que no es va voler ajupir. Els pagesos cada dia són més llestos. Clar. Bé, doncs nosaltres aquí, com que ara no hi ha calçot, però sí que tenim... Aquí hi ha porros al mercat, el que fem és un remolat... És al final, aquí substituïm també, seguim amb la tradició, molt lligats al romesco normal, però baixem molt el tomàquet i augmentem el tema de la remolatxa. La remolatxa nosaltres hem fet el caliu, escalivada, després la pelem i la incorporem. I després aquí tindrem una remolatxa que nosaltres la fem encurtida. Llavors, envinagrada, seria dir correctament. En aquest cas, això seria un porro que també la màgia és escalivar-lo en calent, fumejant. Aquest porro treu tot el seu punt. Aquí. I aquí estem fent un plat una mica vegetal. Juntament va... Mira, era un plat que l'estava fent vegetal. Però al final hi he ficat 2 anxoves perquè dic, saps què passa? Que dic, això està molt bé,
però dic que en el fons... Això a la gent de Tarragona li passa molt. Sí, no? Saps què passa? Que ara estem elevant a la categoria de producte qualsevol cosa, que està molt bé. El tomàquet és producte, l'enciam és producte, no? Però ja t'ho tallo. Però després hi ha un altre tipus de producte, no? Com és la dorada, com és la tonyina, com és el barat, com és les llagostes, que també és producte. Llavors, dic, home, a mi m'agrada que hi hagin dels dos, eh? Llavors, res, aquí... Jo crec que... La gent que ho ha estat tastant fa molt bona cara, eh? Bueno, això... Bueno, aquí tindríem aquest plat, aquí ho acabem, en aquest cas, amb una punta d'alfàbrega, poca, però estaríem... Aquí la lubriquem una mica, que tingui una mica de més bona vida. L'has sucat amb l'oli de l'anxova? Sí, a mi m'agrada sempre que la fulla passi, és a dir, sí, perquè agafa... Queda molt més bonica, no? Queda molt... S'integra més, té més bona vida. Aquest seria l'altre, el romesco de remolatxa. Ja que tenim el brot, li poso una mica del brot, també. Espera, canviaré de costat, que aquí ara hi ha overbooking. Vale. I ara anem al de musclo, no? És fantàstic, bona senyal. I acabo... Aquí un segon, perquè ja que ho tinc... Espera que l'acabo bé. Val. Vinga, i anem a... Hem de dir també, Jordi, que tenim més de 30 estudiants aquí que al final estan aprenent dels millors. Jo suposo que això és un luxe i un privilegi, els veig aquí agafant tots els detalls. L'estudiant que tenia tantes ganes de provar-ho... Cortales la carne. Talla'ls-hi carn. I què ens queda, Jordi? Quina és l'última aposta? Mira, nosaltres també, una de les coses que també fem, que és una derivada, és que nosaltres ens fem com a partir de la duxel. La duxel és una elaboració d'origen francès, que és un picat de bolets, en la qual està conformat normalment o per xalota, una mica de farigola, alguna de formatge. Podríem aquí entrar amb alguna de nata. Els francesos, si algú tenen, és que són endreçats, diguéssim, amb el que és per almenys la cuina. Llavors, les elaboracions les tenen bastant fixades. Nosaltres, tot això sempre, gràcies o per culpa del Ferran Adrià, que cadascú com ho agafi, ho destrossem tot i ho fem com ens sembla. I amb resultats diversos, en funció d'una cosa o l'altra. El tema està que nosaltres, aquí, vaig fent mentre parlo, agafem i el que és la duxel de... Nosaltres, un dels caldos de mar que ens agrada molt treballar, per segons quines elaboracions, és l'aigua de musclo. Sí. Llavors, aquesta aigua de musclo, el que fem és que després ens sobra el musclo. Llavors, amb el musclo, el que fem és el repiquem i ens fem una duxel de musclo. Però això a nosaltres ens dona peu com veieu, som més de mar, en general. Trobo que has vingut al lloc correcte, amb el producte correcte. Val. Nosaltres aquí agafem aquesta duxel de musclo que tenim aquí. No ho podré... que no tinc aquí la bona fusta. Agafarem amb aquest braç una mica de pa, val? Li poso una mica d'espalet. Agafem aquí una mica de tomàquet, que és aquest tomàquet que us dic que treballem nosaltres a la brasa.
Com un tomàquet escalivat, eh? Com un tomàquet escalivat, correcte. Llavors, i aquí ens estem fent com un petit romesco Amb la duxel, diguéssim, aquest tomàquet escalivat. escalivat, li poso aquí nous. Escolteu, si munteu un d'allò de romesco, hem de tenir un morter, eh? Trobo que sí. Jo hi comptava, que hi hauria un morter aquí al mig. Ens està... A l'entrada hi és? Ara sí, no el baixarem. Bueno. Si l'hem de menester. Val. Llavors, una mica de vinagre. Això ara hauríem d'imaginar com a bon romesco que... Espera un moment, un segon, que aquí posarem una mica del pebrot. Això ara ho matxacaríem. Ara aquí ens faltaria la mà de morter, clarament. Quedaria ben matxucat amb el morter, amb la mà del morter. I aquí estem fent com un romesco de musclos. Nosaltres aquest el fem servir molt perquè inclús de lo que és la cocció dels peixos, que l'aigua que ens deixa, que l'emulsionem amb oli, que se'n diu pil-pil als bascos, que és una salsa meravellosa, però nosaltres agafem aquesta aigua i el que fem és que el barregem amb el romesco i ens fa una salsa superfina i superelegant per acompanyar peixos. D'acord? Vaja per aquest. Baixem una mica el toc, així ens sentim tots. Res, estem ja a l'últim i després ens n'anirem en aquesta pausa cafè. Ja us avanço que és una oportunitat per preguntar, per investigar, per venir a tocar el que quedi dels plats, que ja us dic que és poc. Doncs això, per descobrir, després ens tornarem a trobar altra vegada a la part del teatre. Això, no sé, vull dir, no sé si s'aprecia, però és a dir, és un romesco d'una rusticitat, d'un sabor, un romesco marí, que inclús més afinat, aquests plats que fan teu per aquí, els del serrallo, que fiqueu els peixos amb el romesco a les cassoles, seria un plat perfectament, vull dir, seria un complement idoni. Acabo aquí, no té... Ai, mira! Arribat. Arribat. No, tard no, acaba de començar, no?, tot això. Doncs pel següent ja el tindrà. Ja el tenim aquí. Estic segura que el farem servir. Deixo el peix, li falta un punt de cocció, però vull dir ja... Així ja us deixo que pugueu... Vull dir, això mateix, podríem agafar aquest plat... Mira, va, ho fem en un moment. És a dir, si ara... Ara desfem. Entenc que ho estem com desfent. Ara el que estic fent, canviant una miqueta el concepte a vegades de la cuina, que a vegades la cuina moderna tenim tendència a sobreposar gustos uns amb els altres que es combinen però no es coneixen. És a dir, ara, vull dir, jo sempre dic que al final la cassola és un lloc que és com un parc de joc dels nens, que quan entren la ceba i el pollastre es miren així, aviam qui ets tu, però que a través de les hores s'ho acaben passant pipa, no? Doncs la cuina hi ha una mica aquest factor de que els aliments es coneguin, que parlin entre ells, no? I ara aquí, veus nosaltres,
els hi fem fer aquí, establim un diàleg. Per això moltes vegades hi ha un tipus de cuina que la trobem més bona i més gustosa i a vegades un altre tipus de cuina que, tot i que té una aparença més bonica, li acaba faltant, no? Que això és un tema a vegades d'una modernitat malentesa, podríem dir, o del preu que es paga per la modernitat. Aquí ho estem anant cap a la rusticitat, però segurament ara mateix aquí... És que quan he dit això del serrallo, dic, hòstia... I aquí tenim un altre... Aquí s'han fet amics. Doncs ja està. Doncs escolta, aplaudiment fortíssim al Jordi Vilà. Gràcies. Per aquesta exhibició. Donarem pas en aquesta pausa cafè. Ens retrobem a les 12 Aquest és el que he a fet ara, l'auditori. sí. D'acord? Gràcies. Sí, és el que... Aquí